Josep Maria Flotats va visitar l'Hospitalet de l'Infant aquest dissabte a la nit per tal de representar l'obra de teatre Ser o no per acabar amb la qüestió jueva. Així, el Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet va acollir aquesta obra construïda a partir d'un pretext que consta d'unes converses entre dos veïns d'una mateixa escala, d'horitzons, coneixements i creències antagòniques. En el curs d'aquestes converses hi palpita d'una manera subjacent el tema de la identitat col·lectiva i sobretot la personal junt amb la tolerància. Temes recurrents en tota l'obra de Jean-Claude Grunberg que des de l'actualitat evoca sempre la memòria històrica per tal de discernir la violència o l'absurd del present. Així, dissabte a la nit, l'Auditori de l'Hospitalet es va omplir per gaudir d'aquesta comèdia política dirigida i interpretada per Josep Maria Flotats. El que se'n fot de mi? Ja estem dit que vostè ja sap que els formatges i sobretot els frescos no suporten no pas més que jo, a l'altra banda, ni els viatges ni la cosa.